Anem a veure ara com podem corregir les activitats que ens fan A o bé en línia o bé ens entreguen algun document. El procés és el mateix, per tant el farem amb un exemple d'una tasca en línia i després el podeu acabar de completar amb entrega de documents. Si nosaltres tenim una tasca que hem demanat als nostres alumnes, aquí ens diu el termini, ens diu les persones que la tenen assignada, quants l'han tramès i quants ens queden per qualificar, per si no els qualifiquem totes de cop o per saber si ho ha entregat tothom. Bé, en l'ocasió anterior havíem anat a visualitzar totes les trameses, però en aquest cas, com que cada un ha fet una activitat que hem de mirar-nos bé, doncs anirem a qualificar. Com anem a qualificar, ens surt els alumnes més o menys ordenadament i tenim una part aquí a la dreta en la qual hi ha el text perquè els vam demanar que escrivissin un text en línia, val? Però alhora també ens el converteix en aquí en format de PDF. D'acord? Els documents que ens entreguin, si són en format PDF, ens aniran sortint aquí i ens anirà dient quantes pàgines ens han entregat. En aquesta part de la dreta tenim les qüestions habituals, com és quina nota li posarem, d'acord? I si li volem afegir algun comentari general. I en aquesta part d'aquí, si ens fixem, tenim aquí dalt una barra que ens dona una sèrie d'eines en la qual nosaltres doncs, podem utilitzar. Va. En veurem algunes i es tracta que en tot cas aneu practicant la resta. Si per exemple nosaltres el que volem és remarcar alguna cosa del text que ens ha posat, doncs tenim aquí com si fos un retolador i ens permet doncs, remarcar. Els colors en què nosaltres fem aquestes marques, que tenim aquí, tenim els colors bàsics, groc, verd, blau. Val? Per exemple, si volem dir-li que aquesta part d'aquí doncs, està ben feta, doncs la podem remarcar amb una ratlla, val? O bé doncs, nosaltres fer un cursor, per exemple, si això estigués malament. Per tant, ens permet d'alguna manera retornar-li el document amb les anotacions que nosaltres creiem oportunes. A més d'això, bé, si nosaltres ens hem equivocat a l'hora de marcar una cosa, doncs mitjançant aquí l'eina de selecció, el podem seleccionar i fixeu-vos que aquí ens surt una paperera. El podem eliminar. Diem, això ens hem equivocat. Val? També podem afegir comentaris, val? O triar el color d'aquest comentari. Val? Igual que hem fet abans, té els colors bàsics, exemple, Aquí doncs triem un comentari i li podem posar un comentari i dir-li que ens falta explicació de les maneres d'aprofitament, per exemple. D'acord? Aquí tenim. I el que tenim en aquesta ocasió, que podem anar afegint, és si fem un comentari que pot ser genèric i podem haver d'utilitzar més d'una correcció, doncs aquí podem agafar i afegir-ho a una llista ràpida i així quan ho hàgim de posar en una altra activitat ja ho tindrem fet. I aquí els hi queda el que és el comentari que quan es posen a sobre els hi surt. Perdó. Aquí els hi posaríem la nota, val? Per exemple, i doncs bona redacció segueix així, per exemple. D'acord? Un comentari que li fem. Ara nosaltres ho desem i li diem que ens mostri el següent. De la mateixa manera que el primer ens ha sortit, doncs aquí ens sortirà el segon i podem fer exactament el mateix. Per exemple, si nosaltres aquí doncs, volem fer el mateix comentari que li hem fet abans, li posaríem un comentari, aquí ens surten i ja directament ens estalviem tornar-ho a escriure, sinó que
ja els hi surt, ens surt ja escrit i podem anar-ho emmagatzemant. Això ens va molt bé per si es fan errors doncs, que habitualment fan els mateixos errors tots els alumnes. D'acord? Li posaríem aquí la seva nota i, i el comentari si volem. D'acord? I així ells tenen una orientació del que han de millorar o que han de canviar. I aquí doncs, recordem que els hi vam posar doncs, notes que els hi vol remarcar alguna cosa. I fins aquí doncs, la qualificació d'una tasca o bé en línia o bé entrega de documents. Es faria exactament el mateix.